des del Servei de Medi Ambient ja fa molts anys que estem fent un control de les aigües, de les fonts naturals. D'entrada, els ajuntaments demanen a través del catàleg la petició de que els hi fem el seguiment de les fonts naturals. Primer prenem la temperatura, mirem l'hora de la recollida i després omplim els dos pots. Un és de fisicoquímic i l'altre és de microbiològic. Quan omplim el de microbiològic, també mirem el cabal de la font. Si la font és nova, fem una petita fitxa on es troba la ubicació, si és accessible. Estem fent aquesta recollida d'una forma més sistemàtica i més important, perquè el que volem és fer difusió de tota aquesta informació ja a través de la web, o en un futur possiblement estaria bé a través d'una aplicació senzilla. Tenim uns 60 municipis que cada any ens demanen aquest treball de seguiment de fonts, i un total podem tenir entre 200 i 250 fonts d'arreu de la província de Barcelona. L'important de l'analítica és que, com és una aigua que no és tractada, així es té una certa idea de què estat es troba. Perquè a vegades la gent pensa que per ser una font natural l'aigua és boníssima i després té problemes de contaminants.